ens permet parlar de patrimoni marítim, aquell objecte més tots aquests coneixements, si no, no té sentit. Bé, així doncs arribem a una situació en què actualment tenim 366 embarcacions amb una llista segons la Federació Catalana per a la Cultura del Patrimoni Marítim i Fluvial, dels quals 5 són, si tinc ben entès, d'aquí de Vilassar, de l'organització Gripback. L'any 2022 tenim una llista de 366 embarcacions, però hem d'entendre que això és molt i molt recent. I de fet, en realitat, amb la llei aquesta, amb aquest Reial Decret de les embarcacions tradicionals, no n'entrarien totes, potser una tercera part, segons el que diu la llei aquesta. Però, bé, aquesta imatge fa referència al que us deia abans. Una embarcació pot ser un objecte molt bonic de contemplar en un museu. Hi ha algunes que són veritables peces, obres d'art de l'art popular, per la decoració, per la pintura i això. Ens permeten en un museu, com aquesta exposició que vam fer sobre les creences de la gent de mar, una exposició que es deia Can Sa Sirena, que abans també us he passat algunes il·lustracions d'aquella exposició, ens permet explicar coses com els tabús que hi havia a la navegació. Aquí vam posar aquesta barca i vam posar objectes prohibits d'una embarcació, com un paraigua, una escombra cap per avall, les sabates, passar la sal, i tot això és aquests coneixements immaterials que ens parlen de la vida tan arriscada de la gent de mar, de tota una sèrie d'elements que ells no controlaven i que els anava la vida. Però en realitat, per parlar pròpiament de patrimoni marítim, hem de parlar d'embarcacions que naveguen, com el Sant Ramon. I això és l'esforç des de baix, de gent que està treballant per recuperar tots aquests coneixements i mantenir-los vius. No només mantenir-los vius, pròpiament podem parlar de patrimoni marítim. Bé, cal entendre que això es dona en un context històric molt especial. Hem dit que l'any 2002 hi ha aquesta Carta de Barcelona, el 2003 hi ha la Convenció de la UNESCO per la salvaguarda del patrimoni immaterial, que fa que molts, des d'administracions locals fins a estats, comencin a parar atenció a la importància de conservar, d'entendre que el patrimoni va vinculat a uns coneixements, al patrimoni immaterial, i que una cosa sense l'altra no s'entenen. I això es dona lloc en el nostre cos, en el nostre país, en un moment en què hi ha una crisi molt forta del sector pesquer artesanal. Aquí veiem com de l'any 2000 a l'any 2020 pràcticament un terç de la flota pesquera, això són dades de l'IDESCAT, un terç, queda un terç, és a dir, 2 terços d'embarcacions, i si mirem dades de l'Institut Nacional d'Estadística, també això es correspon amb pèrdua de llocs de treball en el sector, que després ens en parlarà més enllà. Per tant, estem en un context internacional de crisi de la gent que es dedica als oficis de la mar. De fet, mai com ara hi havia hagut tant volum de pesca a nivell internacional ni tant moviment d'embarcacions, però alhora, paradoxalment, que mai com ara hi havia hagut tants pocs vaixells i tants pocs vaixells pescant, són molt més grossos. Per això vol dir que hi ha moltes comunitats que estan perdent aquest ofici, aquesta gent està plegant i està havent una crisi ecològica, i també sumada al progrés de la tecnologia, que ha fet que cada vegada als nostres països hi hagi menys gent que es dediqui als oficis de la mar. A més, això se suma en un context que nosaltres, en el nostre país, com molts dels països mediterranis, vam apostar en un gran molt fort pel turisme, pels serveis, i per tant tot el sector primari va anar desapareixent i només va quedar els serveis, el turisme, i això va implicar una transformació completa del nostre litoral, com sabeu. I per tant, en llocs on eren espais de treball de pescadors van esdevenir espais d'esbarjo de turistes. I això
es va fer, com tots sabeu, per parlar que des del públic ho vau viure perfectament, aquesta transformació, aquest paisatge canviant, i es va fer, a més, sense cap mena de... sense masses manies. Per tant, el nostre patrimoni marítim va ser pràcticament esborrat, i on hi havia cases de pescadors hi havia hotels, i on hi havia barques de xarxes assecant-se, i ara hi ha xarxes per jugar a voleibol. Per tant, això ens porta a una situació a la gent que vivim aquí una mica de desorientació. Quan ens fem aquesta pregunta de qui som nosaltres, veiem que realment són intercanviables les destinacions turístiques. Pots estar a Mallorca, pots estar a l'Empordà o pots estar a Cancún i pràcticament veuràs el mateix. Aquesta pèrdua d'identitat, aquesta pèrdua de llocs de treball se suma i crea aquesta situació de crisi. El que és interessant d'observar és que en el mateix període del 2000 fins al 2020, en què veiem aquesta decadència, aquesta davallada de l'activitat pesquera, en l'àmbit patrimonial hi ha un escenari completament contrari. Si pensem en la primera trobada de vela llatina de Cadaqués de l'any 1988, no sé si hi eres, però hi havia molt poqueta gent. De fet, les primeres embarcacions eren gent de la Catalunya Nord que venien, hi havia molt poqueta gent que conservés la vela llatina, que navegués. Pràcticament hi havia poquíssima gent aquí a Catalunya. Tot d'una estem parlant de 366 embarcacions en pocs anys. Per tant, hi ha hagut una progressió ascendent contrària en el que ha passat amb el tema de la pesca. És aquest contrast. Això ho podem veure en aquestes tres fotos, en la història d'una platja, això és Sant Pol, on veiem l'any 75 les embarcacions es veuen petitetes arraconades perquè han anat guanyant espai l'ús turístic de la platja, com l'any 1990 l'Ajuntament decideix que l'última barca de pesca de Lorenzo és unes restes que fan nosa i que els turistes la canalla pot prendre mal i per tant li calen foc sense cap mena de protesta ni de mania, ni ningú va veure això com un atac al patrimoni. I a la mateixa platja, 20 anys després, veiem que hi ha, com en tantes platges de Catalunya, una entitat, una associació que es dedica a la recuperació del patrimoni, que hi posa esforços, que hi posen hores, que hi posen diners per recuperar aquest patrimoni. Així és aquesta evolució que us deia.